Hola! Esticadores per Sant Quirze. I avui vinc a gravar les pluges de l'atxarisme. Precioses. Passem a veure? La policia, amb la nena, la fruitera, la fornera, la costurera, mireu, aquesta es dedica a la construcció, Déu-n'hi-do. La cartera, està xula la cartera. La bústia, està molt ben fet. La jugadora de Sant Quirze, deu ser handball, segur, han quedat quartes. I una trepitjadora de raïm, que mona. Anem a veure-les totes. Ah, mira, aquesta és la jardinera. Ben bufones que són.